Hola, molt bona tarda. Aquest dimecres 22 de maig els expliquem que el nou gerent de l'Ajuntament de Badalona vol redistribuir les càrregues de treball dels empleats de major saturació i també detectar les àrees on cal contractar més personal. Jofre Clofent, que va assumir el càrrec divendres passat, també s'ha fixat com a objectiu un canvi més profund en el funcionament de l'administració. Clofent ha anunciat que aquesta mateixa setmana s'incorporarà una nova directora de contractació pública a l'Ajuntament. D'aquesta manera, el nou gerent planeja incrementar la planificació de la contractació de personal, que lamenta que actualment és mínima. Precisament, una de les seves prioritats és l'ampliació de la plantilla, tot i que evita concretar una xifra a l'espera d'estudiar les necessitats de l'Ajuntament. Això sí, defensa que manca un director de l'àmbit de serveis socials i un altre del de seguretat. Mentrestant, les primeres mesures que s'implementaran al consistori passaran per agilitzar els procediments administratius més habituals. Els canvis podrien arribar passat l'estiu. Hi ha una certa por a l'assumpció de responsabilitats, a vegades, que això implica que es necessitin masses signatures i masses validacions de signatura. Potser simplificant els circuits de signatura, amb això ja guanyem una part del temps. És a dir, que la gent es responsabilitzi de la seva feina. Després, entendre que és millor potser una reunió a l'inici d'un expedient i deixar les regles del joc clares, que no pas expedient va, expedient torna, expedient va, expedient torna. Aquestes mesures han de servir a explicar per què la maquinària del consistori no s'aturi mentre se'n desenvolupen d'altres més profundes. I és que Clofent aposta per una reformulació que no es limiti als processos de treball. Perquè la ciutadania no es pot permetre el luxe de tenir un ajuntament parat mentre fa una diagnosi, per tant, han d'haver unes primeres mesures de xoc que puguis, allò en els propers mesos, que es puguin visualitzar, però sí que és cert que, per altra banda, hi han d'haver-hi canvis profuns de fons, canvis de cultura organitzativa, canvis d'organització, de valors, de missió, és a dir, no és només un canvi de llocs de cadires, sinó que també és un canvi de mentalitat de la casa. Per definir les seves propostes, el primer pas que durà a terme aquesta nova figura al capdavant del consistori és analitzar els informes ja existents sobre l'estat de l'administració, encara que sospita que podrien estar desactualitzats. I a primers del mes de juliol començarà a buidar-se la MOBA amb l'objectiu que estigui totalment enderrocada com a tard a principis de 2025. A l'espai ubicat entre els carrers Colom i 2 de maig al centre s'hi farà una plaça amb zones verdes i d'esbarjo on d'entrada es descarten equipaments i es comptarà amb la participació veïnal. El projecte d'enderroc de l'antiga fàbrica ha estat publicat al butlletí oficial de la província. Al juliol començarà la fase de buidatge i de manera immediata es procedirà a tirar a terra l'edifici. Paral·lelament, el govern vol treballar amb els veïns en un projecte de plaça que es preveu presentar a finals d'any. Tot i que es va posar sobre la taula la possibilitat d'instal·lar un equipament públic per evitar que la plaça es converteixi en un punt de botellots, l'alcalde ho ha descartat perquè l'espai, diu, quedaria molt atapeït. El projecte de la plaça com a tal el tindrem també a finals d'any, anirem treballant paral·lelament amb el que és l'enderroc i l'elaboració del projecte. Un equipament amb aquell espai no ens hi cap. Els interlocutors de com ha de ser la plaça i dels detalls de la plaça seran exclusivament els veïns de la zona. Tindrem una plaça d'acord amb el que vulguin els veïns. Els veïns es mostren molt esperançats davant l'anunci d'enderroc de la MOBA. Asseguren que durant molts anys han hagut de conviure amb un edifici degradat que posa en perill els vianants i la seva salut a causa dels despreniments a la façana i la presència de fibrociment, entre d'altres problemes. També es mostren satisfets que la construcció de la plaça prevegi la pacificació del carrer Sant Isidre. Nosaltres estem molt contents, però estem també preocupats pel tema de l'amiant, que el treguin ja. Ens han dit que han contractat a una empresa especialitzada en la retirada d'aquest tipus de... que és tan perillós. Nosaltres el que volem és que el treguin ja, que comencin per això, i ens han dit que sí que ho faran. Aleshores, molt contents, amb moltes ganes de veure un altre cop les màquines a dintre. Recordem que el passat mes de febrer la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va desencallar l'enderroc de la MOBA en donar la raó a l'Ajuntament de Badalona i rebutjar el recurs que el grup de treball Salvem la MOBA va interposar per evitar l'enderroc. Una resolució que el col·lectiu en defensa de l'edifici no va recórrer al Tribunal Suprem, fent que la sentència fos ferma.
I més qüestions. El govern local manté la seva aposta per reforçar la Guàrdia Urbana amb més agents i recursos per reduir els delictes a Badalona. Així ho assegura Teva Guillén, la regidora de l'àrea de recursos humans, davant l'augment de la criminalitat a la ciutat durant el primer trimestre de l'any. Guillén ha recordat la recent adquisició de 7 nous vehicles al cos policial, així com la futura incorporació de 46 nous agents. Pel que fa a les causes, la regidora ha assenyalat que l'executiu encara ha d'analitzar les noves dades de delinqüència. Aquest jo crec que ha de ser el missatge, un missatge contundent contra la criminalitat, i per això el que tenim que fer és dotar més recursos a la Guàrdia Urbana, en efectius i també en mitjans, en medis, que és la política que volem apostar i que creiem que donarà els resultats que esperem. Les dades de criminalitat, però, mostren pel PSC que les polítiques de seguretat del govern de Xavier García Albiol han fracassat. Així ho asseguren els socialistes, que reclamen a l'executiu que, més enllà d'anunciar un augment del nombre d'agents, millori els recursos amb què treballa el cos. En aquest sentit, el PSC reclama al govern que es convoqui un Consell de Seguretat on hi participin tots els grups municipals, amb l'objectiu de buscar entre tots una solució a l'increment de delictes que passi per optimitzar recursos. No és un tema de quantitat sistemàtica, sinó de qualitat i de processos que funcionin. És cert que la resposta més habitual és la de no hi patrulles, no? No pot ser que la resposta sempre sigui no hi patrulles, i per tant hauran de, un, dimensionar, és a dir, ser capaços de portar policia, això és un fet, aquí fa falta, però també és cert que amb els recursos que tenen el que haurien de fer és endreçar-los, per tal que la resposta no sigui sempre la mateixa, no? És a dir, creiem en l'increment, podem creure en l'increment, però sobretot creiem en l'optimització, i això passa per un pla seriós dintre de la Guàrdia Urbana. I parlem ara de les properes eleccions europees del 9 de juny. Comuns Badalona anima a totes les persones d'esquerres i ecologistes a votar en aquests comicis. Ho han fet en un acte celebrat a Badalona, al centre cívic Can Pepus, des d'on també han fet una crida a frenar l'onada de l'extrema dreta, que diuen està agafant força a tot el món. Júlia Miralles, doctora en ciència política i directora executiva i internacional dels Comuns, ha protagonitzat l'acte amb l'objectiu d'explicar la importància de les polítiques europees i animant a participar en les eleccions. Per Miralles, la dreta i l'extrema dreta han aconseguit marcar l'agenda europea i, per exemple, impulsar un nou pacte de migracions i asil que, pels comuns, vulnera els drets de les persones refugiades. Però els comuns també alerten que, si governa la dreta, poden tornar a imposar retallades. Per això fan una crida a votar forces progressistes el proper 9 de juny. És que aquests propers mesos es jugarà a Europa la batalla de l'austeritat. Això a Catalunya ho hem patit, ho coneixem tots, l'impacte que té sobre els drets socials i sobre la ciutadania, i per tant a mi em sembla que això és una de les coses, si volem serveis públics de qualitat i per tota la ciutadania, hem d'anar a votar perquè no podem tornar a l'austeritat i a les retallades. Davant de l'extrema dreta, que està pujant moltíssim, i les persones que som demòcrates, les persones que creiem en els drets humans, que creiem en els drets socials, en la lluita en contra del canvi climàtic, ens hem de mobilitzar, hem de votar. I més temes. L'Ateneu Sant Roc critica que tots els centres oberts dedicats a joves tinguin una gestió privada i recorden que la Llei Catalana de Serveis Socials obliga els ajuntaments de més de 20.000 habitants a oferir un servei municipal d'aquestes característiques. Ho han recriminat arran del tancament de la Fundació Germina, un dels 5 centres oberts que hi ha a la ciutat. Per això reclamen més polítiques públiques per implementar aquests espais a Badalona. Des de l'Ateneu es mostren sorpresos pel tancament de la Fundació Germina. En aquest sentit, el govern local afirma que desconeixen el nombre d'infants d'aquesta entitat que al setembre es quedaran sense el servei d'esplai. Un cop l'associació ho comuniqui a Serveis Socials, asseguren que demanaran a la Generalitat ampliar la cobertura de places a altres entitats per tal que no es quedin sense aquest servei. Recordem que Germina tancarà les portes a causa de la decisió de la Fundació Privada que la finança. En aquest sentit, el responsable de l'Ateneu Sant Roc, Salva Figuerola, demana la implicació de les administracions perquè els projectes de l'Ateneu siguin sostenibles econòmicament. Que l'administració es posés les piles en què això fos sostenible, perquè el gran problema que tenim les entitats és com fem sostenible aquests projectes en infants, joves i altres activitats en els barris, quan els recursos molts són privats, els hem de buscar la vida i hem de buscar la complicitat de moltes empreses, de fundacions, entitats, grups de solidaritat per fer sostenible aquests projectes que donen resposta a situacions
institucions que s'han cronificat en el temps. Precisament l'Ateneu Sant Roc celebra enguany el 40è aniversari de la Fira de Sant Roc, una jornada en què els ciutadans i les entitats que hi treballen s'empoderen i fan créixer el barri. Des de l'entitat asseguren que donar resposta a les necessitats de la zona amb un alt índex de pobresa i vulnerabilitat es tracta d'un repte històric. És per això que aposten pel treball comunitari i reclamen comptar amb el suport de les administracions. El Filmets Badalona Film Festival ha presentat la seva 50a edició al Festival Internacional de Cinema de Cannes, que s'està fent a la ciutat francesa fins al 25 de maig. Una edició de Filmets que comptarà amb projeccions a Badalona, Barcelona i Sant Boi de Llobregat del 18 al 27 d'octubre d'aquest 2024. El Filmets Badalona Film Festival ha estat present al marché du film del Festival de Cannes, el mercat més representatiu de la indústria del cinema. Ha estat al costat de distribuïdors, productors i directors de diversos festivals de curtmetratges d'arreu del món. També ha pres part com a avaluador dels projectes finalistes al Focus Script, una secció que crea noves relacions amb les escoles de cinema i directors de curtmetratges. El director artístic del Filmets, Badalona Film Festival, Agustí Argelic, manifesta que per Filmets és un privilegi ser a Cannes i es mostra satisfet de la resposta significativa dels professionals del sector envers el festival. I puc estar al Festival de Cannes, el festival de cinema més important del món, i poder donar a conèixer, poder presentar la que serà, sens dubte, aquesta gran edició molt especial que celebrarem el mes d'octubre, la 50a edició de Filmets, de l'Ona Film Festival, davant aquesta indústria molt important, sobretot aquí a Europa, davant de distribuïdors, productors, directors, directores, i realment doncs, estem molt satisfets perquè hi ha un gran, gran interès en participar-hi. El Prat i el Joventut han tancat aquest any el seu 20è any de vinculació i hi ha les bases per continuar-ho fent. El tècnic de l'equip vinculat, Albert Canyelles, ha destacat quin paper ha de tenir aquesta vinculació pels joves del planter de la penya. El vinculat del Joventut s'ha quedat a les portes de l'ascens de l'Aleport i continuarà el curs vinent a l'Alep Plata, una categoria que pot anar molt bé pels joves que fan el salt de la penya de Lliga EVA i també del júnior. Aquest graó intermig entre categories de formació i el món professional és ideal per jugadors del planter verd i negre i una fórmula que funciona. És important tenir aquesta vinculació perquè els joves tinguin espai de seguir creixent. Llavors, si ho seguim tenint en el futur, doncs hi haurà temporades que tot sortirà bé a nivell competitiu, a nivell de joves i tot això, i hi haurà anys doncs, que costa més, però penso que la fórmula en si és una fórmula exitosa. Enguany, Rubén Prey ha estat qui més minuts ha tingut, mentre Jordi Rodríguez ha entrat en dinàmica en el tram final. Per Albert Canyelles, el tècnic del Prat i coordinador del Club del Baix Llobregat, ha estat un bon lloc pels dos joves. El que més els ha servit és per tenir un espai que ells poguessin jugar d'una manera més continuada, no? Perquè al primer equip doncs, les exigències són molt altes i, per exemple, el Rubén durant l'any, els partits que ha anat venint, tot i que de manera intermitent, doncs, ell allà ha tingut el seu espai de jugar minuts, de provar coses. El Jordi doncs, ha sigut una mica el mateix, però en l'últim tram de temporada. Ell durant la primera fase no ha pogut participar amb nosaltres i al final doncs, li ha servit per tornar a agafar aquest contacte amb la pista, tornar a sentir-se jugador en el sentit de jugar minuts, de ser important, i penso que això doncs, els hi ha anat bé. A hores d'ara, el president del Prat, Arseni Conde, i el president del Joventut, Juana Morales, estan en converses per intentar allargar un any més la vinculació i continuar així aquest matrimoni que també funciona. De la segona catalana de futbol, que comptarà la temporada vinent amb dos representants badalonins. La unificació de Llefià i el Lloreda es retrobaran després del descens del conjunt de Llefià i de l'ascens de l'equip que dirigeix Carlos Cuevas. Serà un derbi força atractiu el que es podrà veure a la segona catalana. En principi, unificació de Llefià intentarà fer un equip competitiu amb la intenció de lluitar per la zona alta, per mirar de recuperar la categoria perduda. Per la seva banda, l'objectiu de Lloreda, en el seu primer any després de l'ascens, serà mantenir-se, però sense passar per problemes. En tot cas, per l'equip acabat d'ascendir, serà una experiència nova per tots els components del cos tècnic que encapçala Carlos Cuevas, que ja ha començat a treballar pensant en el curs vinent.
Si ens veiéssiu a dins de l'oficina, al final el Carlos és igual que qualsevol d'ells i tots decidim, tots fem. I sí que és veritat que ara ve el moment de renovacions, baixes, fitxatges i nens jugadors, doncs, que farà molta pena que no continuïn, però al final és llei de vida, és el futbol i no es pot fer res. En principi no es preveuen gaires novetats en la confecció dels grups de la segona catalana i els equips badronins quedaran ubicats amb els conjunts de Barcelona, Vallès i Maresme. I molt bones notícies en futbol sala perquè l'equip femení de l'Iris ha aconseguit la permanència a la divisió d'honor catalana. Ha estat en la penúltima jornada de Lliga contra el Sant Quirze amb una victòria contundent per 4-0. I després del partit, festa grossa a Casa Gemes i no era per menys. Les badalonines depenien d'elles mateixes per salvar-se i havien de guanyar el Sant Quirze per arribar a l'última jornada amb els deures fets. Era una final anticipada i l'equip de Carles Ventura no va fallar. Al descans es va arribar amb el marcador d'empat a 0, però a la segona part les badalonines van prémer l'accelerador marcant 4 gols. Laia Soler, Albiol, Cabrera i un golàs a les acaballes de la portera Montse Simón van segellar els 3 punts de l'Iris. Ho havia de fer i sabia que si es posaven de 5 jo l'anava a ficar. O sigui, ho tenia molt clar, porto tota la temporada intentant-ho i he estat moltes vegades a punt i avui era el dia, o sigui, ho sabia. I res, molt feliç de poder haver marcat un gol i d'ajudar l'equip, sobretot. Ui, per nosaltres tenir l'equip a la tercera categoria nacional doncs és una cosa molt, molt complexa, som un equip petitet, som un equip humil de barri i clar, aquestes victòries i poder mantenir l'equip a Divisió d'Honor, per nosaltres és un èxit molt gran. I fins aquí el repàs de la informació local d'aquest dimecres 22 de maig. Gràcies un dia més per la seva confiança. Bona tarda.